Benvinguts. Som Guardians of Cars i avui analitzarem aquest magnífic Toyota RAV4 híbrid 2016. En aquesta ocasió, voldríem agrair al concessionari de Toyota Lexus, Autoforum, situat a la carretera Tortosa a l'Aldea, quilòmetre 2 de Tortosa, per deixar-nos gravar aquest nou Toyota RAV4 híbrid 2016 i portar-lo al canal. Primer de tot, en aquest anàlisis del Toyota RAV4 híbrid, us ensenyarem el seu exterior. Tenim uns fars LED amb uns acabats molt premium. Concretament, estem en el Toyota RAV4 híbrid Advance i el podem identificar que és híbrid per aquests tons blaus en l'insígnia de Toyota. Després, continuem per aquí, trobarem unes llantes ben grans i molt boniques, platejades. Per poder identificar que també és un híbrid, Toyota ens posa aquesta insígnia d'híbrid. Després, continuant per aquí, hi trobem una línia platejada que li dona un toc molt premium. Continuarem l'exterior d'aquest Toyota RAV4 híbrid per enrere i us ensenyarem els fars LED molt moderns i que li donen un toc molt premium. I després, com a les dues últimes coses que us mostrarem per veure que és un híbrid, al igual com en l'endavant, la insígnia de Toyota està recoberta per color blau i baix de RAV4 també hi trobarem híbrid. Bé, ja estem a l'interior d'aquest nou Toyota RAV4 híbrid 2016 i passarem a analitzar-lo. Tenim les elevalunes. Primer li donarem el contacte. El del conductor és automàtic i els altres són elèctrics. Després, volant multifunció. Té Bluetooth. Podrem controlar diferents aspectes de l'ordinador. Tenim el control de creuer. També tenim que les llums són automàtiques i podrem respondre trucades del telèfon. Després aquí podrem veure que és un híbrid i ara mateix té el mode E, totalment elèctric, connectat. Esta és la zona de recàrrega, després tenim la zona Eco en què no utilitzem el motor de gasolina i la zona de dalt seria quan utilitzem la màxima potència en la combinació del motor de gasolina i l'elèctric. Després, passarem a la pantalla de 7 polzades en el sistema Touch 2 de Toyota. Aquí ens diu l'energia. Tenim les milles i ens diu els formijos que hem fet. Aquí surt tota la informació. Posarem la ràdio.
per provar els saltaveus. Tenim una bona qualitat de so. Aquí són les altres opcions que tenim del cotxe. I aquí trobarem les diferents configuracions. Diferents aspectes. L'idioma, les animacions. Després la pantalla, com el brillo, la càmera. I després el Bluetooth. També un altre aspecte que haurem de tenir en compte és que té un climatitzador bisona automàtic. Que té molta potència també. I refresca molt. Després tindrem arranc sense clau i trobarem pell per diferents parts de l'interior del vehicle. Després, un canvi automàtic, també tenim l'opció seqüencial i passarem a analitzar els diferents espais per deixar-hi objectes. Hi trobem a la porta per deixar begudes algun objecte, el portaulleres, aquí un espai per poder deixar-hi botelles, lates. Ens ha agradat que es puguin acoplar millor amb aquestes palanquetes i que no se'ns pugui caure. Aquí un altre espai, per exemple, per deixar el mòbil, un altre espai, per exemple, per deixar les pròpies claus del Toyota RAV4 híbrid, un altre portadates. Després, el reposabraços, també en pell, és molt còmode. I tindrem un cofre molt gran. Aquí podríem deixar mòbil, claus, algunes altres coses així planes, com una cartera. I després aquí tenim un cofre molt gran. Continuaríem per tenir aquest espai. Una guantera molt i molt àmplia, la veritat és que ens ha sorprès, podríem deixar-hi molts objectes i finalitzaríem en la guantera de l'acompanyant. Ara passarem a analitzar les places d'enrere d'aquest Toyota RAV4 híbrid. Tenim 3 seients amb 3 reposacaps, anclatges isofix. Els seients són de tela i ens ha agradat molt que tenim aquestes bosses que la veritat estan molt ben acabades i són de molt bona qualitat. Després de l'Evaluner tindrem elèctrics enrere i després també hi trobem alguna costura blanca que li dona un toc molt elegant. I en quant a comoditat, tenint en compte que el seient l'he posat per a conduir bé, ens posarem el reposacap i la veritat és que, com veieu, tinc moltíssim espai. Per a les cames puc estirar-les, tinc una quantitat molt gran i per al cap el mateix. La veritat és que està molt bé. La veritat és que podeu viatjar molt còmodament. I després també haurem de tindre en compte que per a viatjar molt còmodament tindrem un reposabraços amb uns portadates per si tenim ganes de veure alguna cosa podrem deixar-ho aquí. I la veritat és que a les places traseres d'aquest Toyota RAV4 es pot viatjar de meravella. I també podrem agafar i regular el reclinat dels seients, cosa que ens permetrà molta modularitat en les seves parts
d'enrere. Ara passarem a analitzar el maleter d'aquest Toyota RAV4 híbrid. I sí, estem ni més ni menys en un RAV4 híbrid que té el seu portó automàtic. La veritat és que ens és molt còmode i ens serà molt còmode si l'adquirim pel tema de que quan portéssim bosses o qualsevol tipus d'objecte que anéssim carregats, solament caldrà apretar la palanca, s'aixecarà tot sol i a nosaltres només ens caldrà deixar les bosses o el que portéssim. Després, què hi trobem en aquest maleter? Una roda de recanvi amb els seus triangles, les bateries. Tenim ni més ni menys que a part de l'estor cubre equipatges tenim l'opció d'una red regulable en 3 posicions. La qual cosa està molt bé per separar la càrrega i que no se'ns mogui res. Què més hi trobarem? Tenim algun que altre anclatge per assegurar la càrrega i caldria destacar que aquest maleter té 501 litres de capacitat. Després el farem i abatrem el sucre. Una palanca manual que podem trobar a lateral al costat de la porta del seient. I la veritat és que, com podeu veure, ens augmentarà molt l'espai d'aquest Toyota RAV4 per tenir una major capacitat de càrrega. I, finalment, com no, si és automàtic, anem a tancar-lo, el maleter. I, apretant un sol botó, el Toyota RAV4 ens tanca el maleter i no ens en cal preocupar de tancar-lo ni cosa. Ara passarem a analitzar el motor d'aquest Toyota RAV4 híbrid. Tenim un bloc motor de gasolina de 2,5 litres de 150 cavalls i, conjuntament amb el seu motor elèctric, tindrem que li atorgarà conjuntament el sistema de gasolina i el sistema elèctric que conformaran l'híbrid perquè tingui 197 cavalls. Bé, ja hem finalitzat l'anàlisi d'aquest magnífic Toyota RAV4 híbrid 2016. Esperem que us hagi agradat, li doneu un bon like, compartigueu el vídeo si us ha agradat i subscriviu al canal. Som Guardians of Cars, conduir és la nostra passió. Smoke lingers after fire.